Aporta una polivalència. Una polivalència perquè tenim alumnes que per la seva joventut venen aquí a aprendre el que és l'ofici, podríem dir, de cuina i l'ofici de sala. Llavors això ens permet en 3 anys que els alumnes surtin amb 2 titulacions. Llavors nosaltres al llarg dels 3 anys el que fem és formar-los de l'àmbit des de la sala, d'un restaurant, de cafeteria, i després des de l'àmbit més de la cuina de producció. Llavors, els 3 anys que els tenim aquí, els alumnes poden veure, a mesura que van fent, durant els 3 anys poden anar veient les 2 especialitats. També és un moment en què ells, important, un moment que han de triar, han de començar a triar. I aquests 3 anys també intentem motivar-los a que puguin escollir i veure totes les sortides professionals des de l'àmbit de la cuina com des de l'àmbit de sala, perquè ampliem una miqueta més l'oferta, perquè ells toquen a l'àmbit de cuina, toquen també el tema de la pastisseria, i a l'àmbit de sala poden començar a veure una mica el tema de la cocteleria. Per tant, se'ls obren noves portes perquè quan ells acabin l'estada que estan aquí amb nosaltres durant els 3 anys, puguin continuar formant-se en alguna de les 2 especialitats.